Doncs toco la flauta, també faig la percussió i també canto. Quan era petita, quan tenia 10 anys, jo també vaig estar en una escola de música que es diu el Sisè. I allà vaig començar amb la flauta, amb els meus companys. He deixat la flauta perquè les cançons són massa complicades i també em fan córrer a l'hora de tocar, ja s'ha practicat molt. La flauta és això. Que sento més còmoda? Doncs em sento més còmoda cantant. Faig el que puc i afino bé. Em passo els dies esperant. Estic amb els cracs d'Andy. Quan em vaig enterar, vaig començar per la flauta. I ara més, hi faig la percussió amb els cracs. A part de percussió, llavors sí que entre els cracs és el cant. Són aquestes dues coses. Jo mai no tinc vergonya. Em costumo amb els concerts. També faig classe de música amb una professora. Llavors, de tant en tant, assajo la flauta aquí a l'apartament, o la flauta, o bé també assajo el cant, però una mica de tot. El rock català, com per exemple, a veure, Sau, els Pets, l'Exambusto, rock català. S'ha de cantar, sí. Però a part de cantar, també faig les dues coses alhora, cantar i la percussió.